és doctor enginyer industrial, va fer el postgrau d'economia en el Centre d'Études de Programme Économique, el CP, a París. Ha sigut catedràtic, i ara és catedràtic emèrit, de la Universitat Autònoma de Barcelona, col·legiat d'honor del Col·legi d'Economistes de Catalunya, i també té certes, diguem-ne, guardons per part de la República Francesa. Un dels aspectes que a mi també m'agrada d'en Josep Maria és que va ser el promotor, fundador i primer president de la Societat Catalana d'Estadística. Allà va desenvolupar, i encara és membre de la Societat Catalana d'Estadística, una activitat molt important que ha ajudat doncs, en l'IDESCAT, etc. Hi ha altres institucions, Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, ha dirigit la revista espanyola d'Economia, ha estat en l'Institut d'Estudis Fiscals del Ministeri d'Economia i Hacienda, etc. És a dir, té un currículum destacat i important. També té, en relació a Kenneth Arrow, tot un llibre que va publicar sobre aquest autor. I precisament basant-nos en que coneix molt bé les aportacions del Kenneth Arrow a l'economia, és per lo que li hem demanat que faci aquesta conferència que hem titulat El pensament econòmic de Kenneth Arrow. Aquí acabo, perquè vosaltres heu vingut a escoltar en Josep Maria Vegara i no en a mi, i per tant, Josep Maria, tens la paraula. Moltes gràcies per venir i a tots. Òbviament, agraeixo a tots vostès la presència en aquest acte, aquesta assistència interessant. Kenneth Arrow va néixer a Nova York l'agost del 21. Del 21. Va morir l'any passat. Però doncs, no se sap ben bé per què, doncs, va voler morir el febrer d'enguany. Doncs, s'avorria o el que fos. Bueno, va ser... 20 anys per davant. Sí. Bueno, va ser bàsicament catedràtic d'Economia, amb una intensíssima carrera acadèmica, amb alguna petita excursió en altres camps que ja veurem. Però el seu centre de treball, això ho ha explicat ell, ho veurem, és el paper de la informació en l'economia. I el 72, ell només tenia 51 anys, era el més jove, i penso que continua sent el més jove, va rebre el Nobel d'Economia. L'origen d'aquesta conferència està en que quan jo era petit, no vaig néixer el 21, en els meus estudis d'investigació operativa, en un curs estadístic d'investigació operativa dels anys 60, 62, 63, vaig tenir accés a una bibliografia sobre el Kenneth Arrow, que això era una sort immensa en aquell desert, bastant desert. Bé, després vaig estar allà grandet, a Stanford, al Departament d'Economia, el 82, part del 83, i ell estava allà, ja ho comentaré. I després, quan vaig prendre l'iniciativa de fer aquest llibre, perquè en fi, m'interessa molt el conjunt de la seva obra, ens vam veure, a part de la correspondència òbvia, doncs, a Barcelona mateix, el 2012. Del llibre. Doncs, i la correspondència doncs, era sobre el llibre, va preparar directament la bibliografia completa, que és del 2014, amb el darrer llibre que ha publicat, que és aquest, publicat aquest mateix any, hi ha encara una ampliació de lo que ell, va incloure a la bibliografia. Bé, no cal dir que és un dels grans economistes contemporanis, amb dedicació bàsicament acadèmica, com he dit, a Stanford i també a Harvard. Bé. He posat un conjunt d'obres sobre Arrow, la que hi ha les dues de Feibel, Arrow and the Foundations i Arrow and the Asset of Modern Economy, que són dos llibres fonamentals per conèixer l'Arrow relativament jove.
hi ha contribucions seves, hi ha entrevistes molt interessants, etc. El de Hammer i altres, Canada Arrowhead Changing Economics of Healthcare, és sobre una contribució crucial que veurem de l'Arrow sobre l'economia de la sanitat. Després hi ha una introducció d'una estadística, Chichilnitsky, Market Information and Certainty, en honor de Kenneth Arrow, que conté material molt, molt rellevant. I finalment he posat l'obra aquesta de Kenneth Arrow, que és aquest llibre, en el que, els hi dic perquè els hi pot interessar, la meva introducció, que són unes 30 pàgines, és d'accés lliure via internet. Això és una deferència de l'Institut d'Estudis Fiscals, no una trampa meva, diguem-ne. Bueno. Bé, és un dels grans economistes del nostre temps i ja he explicat la meva relació perquè vostès es situessin. El que no he explicat és que els seminaris, els que jo vaig poder anar, eren molt interessants, i les seves intervencions encara més. Mirin, els seminaris començaven en plan americà, en plan nord-americà, molt aviat. I ell, que ja tenia 61 anys, feia la migdiada. Es posava a primera fila i feia la migdiada. No feia sorolls, per això es posava a primera fila, perquè ja sabia que no molestava. I, bueno, al cap de 5-10 minuts, bueno, feia una mica de gimnàstica, escanejava la pissarra, ja n'hi havia alguna esborrada, però se situava perfectament i començava d'una manera molt educada a fer preguntes, comentaris, etc. Era una peça fonamental i una mica atípica. Bé, sobre la seva biografia, ell va escriure, diu: "Vaig néixer l'any 21 i la història de la meva família reflecteix la del meu país. Prosperitat seguida de pobresa. Fins i tot en l'època de la prosperitat, la meva família va ser política i socialment liberal i va mantenir els ideals de preocupació pels pobres, de dins i de fora del país, honradesa i eficàcia, i una difosa suspicàcia gens estrident enfront de la riquesa blindada i del poder cimentat en la posició i no en les realitzacions personals." És una bandera, I els seus pares havien emigrat als Estats Units quan ell era petit. La seva família va patir l'impacte de la Gran Depressió d'una forma dura i aquesta experiència va constituir pel jove Kenneth una experiència que el va marcar durament. Ell va estudiar al City College de Nova York i es va graduar l'any 40 amb un Bachelor of Science en Ciències Socials, però amb una intensificació en Matemàtiques, que era una combinació molt poc freqüent aleshores. Va ingressar a la Universitat de Columbia, en la que el seu mestre va ser Harold Hotelling, i Arrow va seguir un curs d'Economia Matemàtica del Hotelling. Aquest el va orientar cap al Departament d'Economia. I no només per això, sinó per motius, Hotelling va ser molt important en l'evolució d'Arrow. El 1941 va obtenir un Master of Arts en Matemàtiques, i especialment va obtenir una excel·lent formació estadística. Va estudiar també a la Universitat de Columbia, 40-42, 46-47. Posteriorment ho va fer de forma intermitent fins a obtenir el doctorat del 51, i durant la Segona Guerra Mundial va actuar, com no, de meteoròleg estadístic a les forces aèries nord-americanes. El 46 reemprèn els estudis universitaris a Columbia, la que en el camp de les ciències socials dominaven els institucionalistes. I l'economista Albert Hall va ser el seu director de tesis. 48-49, complert estudis a la Universitat de Chicago, en la que és contractat professor ajudant d'economia. El 47-49 forma part de la Coles Commission, ben coneguda en aquesta casa, i en plan d'investigador associat forma part de l'equip d'economistes joves, dirigit inicialment per Jacob Marshak, i posteriorment per Koopmans. Marshak va influir de forma decisiva en els projectes professionals d'Arrow. El jove Arrow contemplava raonablement dedicar-se professionalment a les assegurances, matemàtiques, estadística, com a actuari d'assegurances, com es deia la carrera d'aquí quan existia, abans d'econòmiques.
però Marshak el va dissuadir i el va orientar cap a l'economia. Va ser una opció molt important. 49 és contractat però professor ajudant d'estadística a Stanford, universitat de la que després va ser catedràtic d'economia, estadística i investigació operativa fins al 68 i posteriorment va ser catedràtic a Harvard fins al 79. Després va tornar a Stanford, que és on el vaig conèixer. El 62-63 va ser membre de l'equip d'analistes i investigadors del Council of Economic Advisors del president Kennedy, que bueno, és una forma de denotar la seva adscripció política. El 88 va iniciar una estreta relació amb el Santa Fe Institute, una institució californiana centrada en la recerca sobre els sistemes complexos. Va coincidir amb experts com Brian Arthur i Frank Han, l'anglès, entre altres economistes, i va investigar en una orientació centrada en la teoria dels sistemes complexos, però amb un enfoc pluridisciplinar, que és un enfoc que en diverses ocasions ha practicat. Es va retirar l'any 91 i va ser anomenat professor emèrit de la Universitat de Stanford i, com sabem, ha presidit la International Economic Association, l'Econometric Society, l'Institute for Management Science i l'American Economic Association. Bé, la seva extensa obra s'ocupa d'una gran varietat de temes. Ara bé, com ell mateix va precisar, justament ho va fer per primera vegada en la seva introducció en aquest llibre, diu, en els meus treballs existeix una preocupació comuna, el paper de la informació en l'economia. És una pista que convé retenir. Va, sí. Primer tema, la teoria de l'elecció social. És el primer tema de recerca, publica el 51, sobre la compatibilitat entre les preferències individuals i l'agregació social d'aquestes preferències en la presa de decisions col·lectives. Això és una càpsula, diguem-ne. I el teorema de la impossibilitat, que inicialment, al començar la seva recerca, ell l'anomenava teorema de la possibilitat, però va demostrar un teorema de impossibilitat, és que en condicions molt plausibles, ho veurem en càpsula, i raonables, no existeix una decisió social compatible amb aquestes regles. Bé, es va incorporar Arrow a la Rand Corporation, a Santa Mònica, Califòrnia, on va realitzar la seva tesi doctoral, la va completar el 50 i va ser publicada el 51 amb Albert Hall. El títol era Social Choice and Individual Values, el mateix títol del llibre. Un dels temes de recerca en aquell període de la Rand era la teoria de jocs i les seves aplicacions als conflictes internacionals i a la diplomàcia, negociació. Però Arrow va explorar una nova direcció, centrada precisament en la compatibilitat entre les preferències individuals i l'agregació d'aquestes en la presa de decisions col·lectives, com passa doncs, en els sistemes de votació, ho sabem de sobres, no? Permeten transformar les preferències individuals dels membres d'un grup en una elecció col·lectiva seguint. Ara ho reconeix que el que va acunyar aquest concepte va ser Hicks, i això ho fa doncs, perquè comparteix el premi. No? Ara bé, aclareix que, segons el seu criteri, aquest enfoc dels mercats contingents és més un ideal normatiu que una descripció de la realitat. Això, tot el que vaig comentant en el text de la conferència, les cites estan documentades, no, aquí no els avorreixo. I precisa, un aspecte molt interessant, però que només puc apuntar, que la varietat de títols financers disponibles en els mercats moderns serveix com un substitut parcial de la no existència d'aquests mercats contingents. Interessant. El temps, l'equilibri general intertemporal, és una dimensió molt rellevant. I Debré, en el seu article 54, havia introduït el tractament d'una mateixa mercaderia en dos períodes diferents com dues mercaderies diferents. Simplement, si afegeix un subíndex, ja està. Per un economista matemàtic fent només d'economista matemàtic, és així de senzill. La mateixa mercaderia en dos punts diferents del temps serà considerada com dues mercaderies diferents. Això ho va reiterar diverses vegades. Ara, Debré, molt més economista matemàtic només
carro, precisa que només l'existència de mercats de futurs per un nombre molt reduït de mercaderies és real i que el seu treball suposa, llegeixo implícitament, que existeixen mercats, se sobretén, de futurs també per totes les mercaderies. Posteriorment, Arro va publicar en Frank Hahn el llibre General Competitive Analysis, una obra que es va convertir en el text de referència sobre aquests temes, una obra que no és gens fàcil però que és molt interessant. I els autors precisen, Arro i Hahn, que l'existència de tots els mercats de futurs necessaris constitueix una hipòtesi, aquí diuen, no sé per què, altament irrealista. No sé per què no diuen irrealista. Potser tenien de fer un seminari, tenien de ser més prudents. Del que prescindiran, però, a partir d'un cert moment. I, per exemple, en el darrer capítol formulen el model keynesià utilitzant no mercats de futur, sinó expectatives. Em sembla pertinent destacar, això ja és un comentari meu sobre Arro, que quan no existeixen tots els mercats de futur necessaris, és a dir, quan totes les transaccions no es fan en el període inicial i únic, no hi ha cap possible reacció a constatar que les diverses empreses tenen una taxa de rentabilitat diferent segons els seus capitals. Perquè no hi ha competència entre capitals que opera a base de desplaçament per la inversió. Això funciona així, no? Per tant, en el model d'equilibri general no hi ha competència de capitals o entre capitals. Això és molt clar. I Christopher Bliss, un analista espavilat, té capítols en un llibre seu sobre l'equilibri general dedicat a aquest aspecte, que amb els estudiants jo insisteixo. Per altra banda, sobre la distribució, Arro precisa que la solució, és a dir, el sistema de preus, que resulta, i les quantitats, però ara parlo sobretot del sistema de preus, depèn de l'assignació inicial de dotacions dels recursos. Cada consumidor té uns recursos, cada empresa també. I per altra banda, hi ha una distribució donada inicial de la propietat de les empreses. Bé, quan surt un sistema de preus, això permet calcular la distribució de la renta. Però ell té molt clar que la distribució de la renta depèn d'aquesta distribució inicial dels recursos. És més, com que la demostració de les condicions que la solució sigui única, o sigui, que el sistema de preus sigui únic, mostra que les condicions són molt exigents i que normalment no existirà només una solució, en aquest cas, a més, existiran diverses distribucions de la renta associades a cada vector de preus. Per tant, això ell ho té molt clar, i ho té tan clar que a vegades ho comenta lateralment només. Anys després, l'any 71, anys després del que acabo de comentar, l'economista hongarès János Kornay va publicar una obra titulada Anti-Equilibrium. Un estudi notable que va tenir molt ressò en la professió perquè ell era no només un acadèmic, sinó el responsable de la reforma, un dels responsables de la reforma econòmica a l'Hongria d'aquells anys. Per tant, tenia una experiència tremenda. L'autor relata en les seves memòries, un altre llibre també interessant, la tensió amb la que Kenneth Arrow li va comentar el seu manuscrit. O sigui, el Kornay li envia el manuscrit a Arrow i l'Arrow se'n llegeix i li envia comentaris. I això, el detall d'aquests comentaris figuren a les memòries de Kornay. I també explica, i això és més conegut per internet, que Kornay va ser convidat a Stanford per Arrow i també per Koopmans, la Coles Commission, a explicar les seves posicions. I això és una manifestació de l'apertura intel·lectual d'aquests personatges. Ara parlo sobretot de l'Arrow, no? Que convida a Stanford a un autor potent que critica
bona part del que ell ha fet. És tremendo, no? Bé, ara he investigat i aplicat la teoria de la decisió inicialment en una situació de risc, en un marc probabilístic. I justament en una conferència pronunciada el 65 i publicada va presentar el seu panorama de les teories vigents. Ara bé, és destacable que participar en aquest enfoc probabilístic convencional no situa Arrow exclusivament en el camp de la teoria subjectiva de la probabilitat, basada en l'utilització de les esperances matemàtiques calculades segons les probabilitats subjectives i una teoria específica de la utilitat que no hi entro. Ell mateix explica clarament el caràcter especial d'aquest enfoc. Ell coneixia l'obra de Frank Knight, la distinció entre risc i incertesa, i per la seva formació d'actuari d'assegurances coneixia perfectament que les empreses d'assegurances, les empreses, no els que ens assegurem, sinó que les empreses operen formulant els estudis actuarials pertinents utilitzant les freqüències empíriques observables. I som els pobres, diguem-ne, clients els que fem el que podem amb les nostres subjectives probabilitats. Ara bé, aquest darrer enfoc, diguem-ne el convencional d'Arro, no s'ha mantingut invariable. Graciela Cicinnisky, en la seva contribució a l'Encyclopedia of Quantitative Finance del 2010, indica que el principal resultat obtingut per aquest enfoc consistia en que, sota supòsits de comportament bastant simples, els individus es comporten com si estiguessin maximitzant una funció d'utilitat esperada. Resumeix el que acabem de contemplar. Ara bé, aquest comportament destaca l'autora, el llibre ve després, 600 pàgines, diu que està en conflicte amb el comportament observat i la causa d'aquesta discrepància ha estat identificada més recentment i s'atribueix al fet que l'esperança matemàtica està dominada pels aconteixements freqüents i neglieix els aconteixements rars, inclosos aquells que són potencialment catastròfics, rars i potencialment catastròfics. L'esperança matemàtica diu que això és una probabilitat del 1 per 10.000 i pèrdues de milions. Bé, doncs s'incorpora el producte. Ella diu que això no funciona així i està verificat empíricament. I explica que, precisament per indicació d'Arro, la nova teoria de l'elecció individual constitueix una extensió de la teoria clàssica de l'esperança matemàtica, però tractant específicament i de forma diferencial les situacions en les que poden sorgir situacions catastròfiques. En definitiva, els riscos catastròfics exigeixen una consideració específica i explícita. Jo penso que el fet de que tant Cicinnisky com Arro hagin investigat temes relacionats amb el canvi climàtic té que veure segurament amb el fet de la reconsideració de l'esperança matemàtica davant de situacions catastròfiques. Em penso que sí. I per altra banda, i això és addicional, en una recent presa de posició sobre el tema, el propi Arrow, això en el prefaci, en el seu prefaci del Handbook of Economics of Risk and Uncertainty, ja és de risk and uncertainty, el handbook, escriu que el reflexionament que la incertesa no sempre s'expressa en termes de probabilitats ha aparegut certament en la literatura. Incertesa, en l'expressió de Knight, Frank Knight, i de forma més profitosa la d'ambigüetat, que ara comentaré, en els famosos experiments d'Ellsberg. De què parla? Parla d'una publicació del senyor Ellsberg l'any 61, que Ellsberg es preguntava si existeixen incerteses que no constitueixen riscos probabilitzables i destacava que, malgrat que existeixen aquests riscos, ha persistit el sentiment que fins i tot en aquestes situacions la gent tendeix a comportar-se com si assignés probabilitats numèriques o graus de confiança. Això pot semblar una mica críptic, per això faré un breu aclariment sobre el concepte aquest d'ambigüetat d'Ellsberg, el que es remet a Arrow.
Tots hem estudiat teoria de probabilitats i teoria del mostreig amb urnes amb una composició determinada de boles de colors diferents. Ara bé, l'anomenat experiment d'Ellsberg és els tres colors. Però atenció, una urna conté 90 boles, bueno, fins aquí, 30 de les quals es coneix que són vermelles, satisfactori, i les altres 60, atenció, es coneix només que poden ser negres o grogues. Ja està. Ja no podem aplicar les probabilitats que tant ens van costar de petits o de grans. No es pot utilitzar el càlcul de probabilitats convencional i, a més, els experiments que va fer Ellsberg després del 61 mostren que efectivament no s'aplica. No s'aplica el càlcul de probabilitat convencional. En definitiva, segons Arrow, no totes les situacions de risc es poden afrontar en termes d'esperances matemàtiques. Això és una conclusió carregada de conseqüències i d'implicacions teòriques. Mercat i no mercat. Nou tema. L'equilibri general competitiu exigeix que existeixin tots els mercats pertinents, però és patent que existeixen a la realitat externalitats i també béns públics sense els mercats corresponents. Què passa? Per què no existeixen aquests mercats? Les conseqüències ja les sabem, però per què? Per això Arrow es planteja perquè no existeixen determinats mercats i la raó fonamental és l'existència del que ell anomena costos de transacció. Un concepte molt rellevant i avui dia molt, molt comú. Referint-se als anys 60, Arrow, l'any 84, precisa en el prefaci del seu llibre Social Choice and Justice, diu, el meu ideal en aquells temps consistia en el desenvolupament de la planificació econòmica, parla dels seus anys 60, una tasca que concedia com a síntesi de la teoria de l'equilibri econòmic, de l'equilibri general, dels mètodes estadístics i dels criteris de decisió social. És més, aquests anys Arrow va investigar diversos aspectes relacionats amb la intervenció pública en l'economia, en especial en el camp de les decisions públiques, en el camp de les infraestructures. Hi té publicacions interessants sobre això. Un dels articles en el que explica amb major claretat sintètica de la seva posició sobre aquest tema va ser publicat el 69, no gaire després d'això que acabo de comentar, amb el títol d'Organization of Economic Activity. I planteja el tema general de les activitats econòmiques a les que s'hauria d'implicar el sector públic i, per fer-ho, utilitza els conceptes de béns públics, externalitats, rendiments creixents i costos de transacció. Arrow precisa que el tema més general és les condicions d'existència efectiva de mercats. I, de fet, el problema de les externalitats és, d'una forma molt clara, un problema de no existència dels mercats pertinents. En el cas de mercats de futurs també és molt rellevant i és molt intuïtiu que és això. Però mirem-ho en termes més detallats. La categoria més general del tema, explica Arrow, és la de fallada dels mercats. És la traducció que dona el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans a fer-ho, fallada. Diu, sostinc que la fallada de mercats constitueix una categoria més general que la d'externalitat i amb dues difereixen dels rendiments creixents en un sentit bàsic de les fallades de mercat en general i les externalitats en particular fan referència al mòdul d'organització econòmica, mentre que els rendiments creixents són essencialment un element associat a la tecnologia. Això és molt clar. Precisa, la fallada de mercats s'ha presentat com si fos absoluta, però de fet la situació és més complexa. Una formulació més general és la de costos de transacció que estan vinculats a tots els mercats i també, certament, a totes les modalitats d'assignació de recursos, també al camp de l'assignació pública. Una fallada de mercat constitueix un cas particular en què els costos de transacció són tan elevats que l'existència del mercat no és viable. Penso que és molt clar, no? I seguidament, ja en plan més analític, explica que els costos de transacció tenen el seu origen en els costos d'exclusió, un element associat a l'apropiabilitat, estem parlant de mercats,
Els costos de comunicació i d'informació que inclouen tant la provisió com l'aprenentatge de les condicions en les que es poden efectuar transaccions, novament el tema de la informació, i els costos dels desequilibris. I en tot sistema complex, sigui de mercat o d'assignació autoritària, i fins i tot en condicions d'informació perfecta, es necessita temps per poder calcular l'assignació òptima o bé es desenvolupen transaccions que resulten incompatibles amb l'equilibri final, o bé, alternativament, es retarden fins que es compleixin els càlculs. Arrou destaca que cal considerar també els costos de les mesures que es poden prendre per pal·liar els efectes de les fallades del mercat o les seves limitacions i que aquestes mesures tenen també els seus propis costos de transacció, per tant. Conseqüentment, la identificació dels costos de transacció és central per avaluar els mèrits de les diferents formes d'organització econòmica, un tema del que ell s'ha ocupat en diverses ocasions també. Destaca, finalment, l'existència del que anomena la forma menys visible d'acció social, l'altre són els mercats i l'assignació autoritària, diu que està basada en normes de comportament social, que inclouen codis ètics i morals, i que suggereix que poden correspondre a reaccions de la societat orientades a compensar les fallides dels mercats facilitant la confiança. Em sembla indiscutible que la concepció d'Arro no s'esgota en els mercats i els sistemes de preus, ni que hi afegim l'Estat. De fet, Arro ha estat molt sensible i ha fet comentaris pertinents sobre l'obra de la Nobel d'Economia bastant recent, la senyora Elinor Ostrom, que ha elaborat la teoria, la teoria econòmica sobre les comunitats, basades no en mercats sinó en regles. Un enfoc totalment diferent. Bueno, per acabar amb aquest tema, Arrou escriu també que les realitats de la Gran Depressió i dels països en vies de desenvolupament ens recorden amb dramatisme que és necessari quelcom més que vagi més enllà de la teoria neoclàssica, però que la inclogui. Ho dic perquè això entro a la fase final ja quasi d'Arrou i la teoria econòmica. Més enllà de la teoria neoclàssica, diu, alguns dirien punt i a part, però diu, però que la inclogui. Bé, esmento que als anys 80, ja sent per tant Nobel, va publicar els sis volums dels seus collected papers, però que arriben fins al 82. I no sé, he comentat abans que encara el 2016 doncs, va escriure això, entrevistes i algun article, i aquest va sortir els primers mesos del 17. Sobre l'evolució de la teoria econòmica. Bé, és un tema sobre el qual s'ha pronunciat d'una forma reiterada i interessant, i això s'ho fa sobretot en les entrevistes. Dic sobretot. Només. I sobre l'estat i l'evolució l'any 2001, diu, els desenvolupaments més importants són els relatius a la competència imperfecta, a l'economia de la informació, a l'equilibri general, a la comptabilitat nacional, ara sembla que parli un altre, i al creixement i al desenvolupament. I sobre l'evolució de la teoria econòmica, diu, aquí no tinc l'any, però bueno, és el 2002-2003, la referència sí, però ara no la vull buscar, no els vull entretenir. Diu, en la meva opinió, no hi ha 5 articles o llibres que, considerats de forma retrospectiva, hagin tingut un impacte durador. Les contribucions que han tingut un efecte més durador no han sigut obra d'un únic autor. Aquesta és una posició seva que el porta a llegir d'una certa manera, coherent, a la història del pensament econòmic. Què diuen diversos sobre això?
Els camps aquests ja els he comentat. I senyalo perquè, bueno, a mi em va xocar i és un dels motius pels que vaig retornar a interessar-me per Arrow. Uns col·legues van publicar un llibret sobre l'economia del canvi climàtic i la meva part, bueno, vaig anar a parar a l'Arrow, que s'havia escrit sobre aquest tema. Vaig tenir sorpresa i vaig dir, home, doncs, a veure. Bueno, aleshores, no només ha escrit, sinó que ha col·laborat amb l'International Panel on Climate Change a les Nacions Unides, la instància superior d'anàlisi. I també ha publicat sobre temes relacionats directe o indirectament amb el canvi climàtic, però sí fortament amb l'economia del medi ambient, sobre la capacitat portant de suportar pol·lució i de recuperació del medi ambient. També sobre la valoració dels béns naturals, uns béns absolutament amb uns costos de transacció propis, i sobre el desenvolupament sostenible. Sobre aquest tema només vull destacar, per anar acabant, que Arrow ha tractat en aquest context el tema de les implicacions de l'actualització d'un flux de rendes o d'un flux d'utilitats i les seves implicacions sobre la justícia intergeneracional. I el seu missatge, més de forma en càpsula, és per exemple, en el camp del canvi climàtic hem d'utilitzar una... Gràcies. Una taxa d'actualització relativament elevada sobre el que passa en el futur, precisament per tenir en compte que això és rellevant. Però si aquesta taxa és massa elevada, això, la generació o les generacions actuals, indueix una taxa d'estalvi molt alta que pot anar en contra de totes les consideracions de justícia intergeneracional. Bé, és un tema de difícil tractament només analític, però se l'ha focalitzat l'atenció en un problema com aquest, doncs, en fi, és important i rellevant. Bueno, aquí hi ha les referències. I bueno, veig que falta un, que és la seva agenda de treball. Això ho explica, a veure, en una entrevista... Bueno, és igual, és igual. No, no, veig que ja està. Vale. Està... Tinc aquí dos còpies, però ara no ens entretindrem amb això. Vale. L'any 2004. Senyor Arrow, vostè què pensa fer a la vida? Li pregunten d'una forma més seriosa. I ell diu, ah, doncs jo... La meva agenda de treball per aquests anys que venen és la política de redistribució. Dos, la política d'estabilització, promocions econòmiques. La regulació i la política de competència. Quatre, els problemes de comerç exteriors i de fluxos de capital. Cinc, aquest s'entén, seguretat social i salut. I finalment, canvi climàtic. El senyor Arrow, el 2004, tenia aquesta agenda. Bé, darrer paquet, abans de les conclusions, la crisi i la teoria econòmica. Penso que resulta especialment interessant la seva posició en un article del 2009, Economic Theory and the Financial Crisis, i el nucli de la seva explicació és la següent. La presència d'informació asimètrica genera dificultats en l'assignació de riscos per part dels mercats. Això és un tema ben conegut en la teoria de les finances. Quan tu demanes un crèdit, tu saps el que tens al darrere,
i el que intenta negociar no té la teva informació. Aquest és l'exemple més banal. N'hi ha altres molt més forts quan hi ha intervenció pública, etc. I per altra banda, a més de la informació simètrica, hi ha el tema dels incentius per a aquells que prenen decisions. Amb això ell és radical, diu, no es poden generar aquests incentius que premien els resultats a curt termini dels que prenen decisions financeres. Això sabem que per els estudis que hi ha sobre la crisi financera i els comportaments bancaris és una de les arrels. Voldria destacar que diu més coses sobre la crisi, però no pretenc resumir això, que és llarg. Però sí vull destacar que sense cap obsessió per participar en polèmiques, Arrow ha pres posició dura i clara sobre temes claus i teories dominants, com aquell que no diu res. Altres ho han fet, doncs, per exemple, el mateix Frank Han ha participat en debats i... Per exemple, quan en el camp de la teoria econòmica recent, els nous clàssics, la teoria del cicle real, que es diu així, no li puc dir d'una altra manera, és la teoria dominant sobre les fluctuacions econòmiques, ell va prendre posició clarament en contra. I la referència doncs, està aquí. O, per exemple, en aquesta mateixa línia de pronunciar-se sobre la teoria econòmica vigent, ha indicat que el supòsit de les expectatives racionals és equivalent a suposar l'existència de tots els mercats de futur. Una hipòtesi que ell, als anys 60, no, als anys 70, ja va refusar com absolutament irreal. Arrow és interessant, molt interessant, no només per el que escriu, explica i tal, sinó per la manera com tu pots aprendre el que ell està dient i el que no està dient i quins són els límits, etc. Això el lector ho agraeix molt. Per això acabo dient que no és només un gran investigador, sinó que l'hem de considerar com un gran mestre en el sentit pedagògic de la paraula. Això és tot. Moltes gràcies. Perdó, moltes gràcies, Josep Maria. Ens has fet unes exposicions molt bones de l'ample ventall de temes que havia tractat en Kenneth Arrow. I ara és a nosaltres que ens toca doncs, formar-li preguntes o comentaris a en Josep Maria, que amb molt de gust segur que ens les contestarà. Vosaltres teniu la paraula. Sí. Perdó, que hi ha un micròfon. Aquest senyor. Bueno, si voleu començo jo. Sí, no, sí, per què no? Llavors, aviam, en Kenneth Arrow, doncs, què penses, que era un liberal? Tenia el marc, diguem-ne, d'aquella època, del que va viure als Estats Units, d'en Friedman i tota aquesta colla, com el situes tu? No és un liberal en el sentit de Friedman en absolut. En termes polítics americans, polítics és un liberal. Però és un liberal que ha estat assessor del Kennedy. Per tant, té els seus matisos. I en termes econòmics, als anys 60, ell ens explica que era partidari de formes d'intervenció pública molt intervinents. Bueno, després, jo
penso que aquesta... Bueno, i era partidari de la planificació econòmica. Criticava els mètodes soviètics per descomptat i criticava la situació política soviètica per descomptat, no cal que insisteixi en això. Però, bueno, una intervenció pública perquè havia viscut la Gran Depressió. Havia viscut la Gran Depressió i ell explica doncs, com l'havia viscut la seva família i com l'havia viscut ell mateix. I és una referència, no diria constant, però sovintejada. Bueno, després, doncs, aquesta preferència per la planificació l'ha perdut, diguem-ho així, però la intervenció pública estatal és una constant seva. Penso que deriva de del que he explicat. Penso que és clar. Però utilitzant els mercats per tot allò que funcionen i passant l'escombra quan hi ha imperfeccions que es poden treure, que es poden eliminar. I com que ell identifica aquestes dificultats, doncs fa aportacions rellevants perquè els mercats puguin complir la seva funció allà on pertoca. I això penses que va tenir doncs, una presència, una influència, diguem-ne, penses que va tenir una influència, una presència, diguem-ne, amb l'evolució, diguem-ne, del que va ser la política econòmica als Estats Units? En l'evolució... No, és a dir, en quina mesura el que va dir en aquesta línia en els diferents anys, si d'alguna manera això es va plasmar, es va materialitzar després, diguem-ne, a nivell, diguem-ne, polític, diguem-ne, de la política econòmica? No, això penso que no, i ho dic així perquè no hi ha referència de polítics en actiu governants dient, i això, com diu el professor, o va dir el professor Arrow, nosaltres, no ha estat utilitzat, potser perquè no és fàcil utilitzar-lo. Però la resposta és, no ha estat ideòleg de polítics. Això penso que sí que es pot dir clarament. Potser tampoc ho desitjava. Pere? Bé, moltes gràcies per la teva aportació, ha estat és molt aclaridora. A mi m'ha sorprès la part final dedicada a el, que ara un home tan important, sobre els temes de medi ambient. I et voldria demanar fins a quin punt creus que ja en aquests moments es pot dir que ha tingut influència en els mitjans acadèmics americans, concretament, les aportacions del Harrow i d'alguna manera està creant unes línies de recerca més enllà del treball personal seu. Això seria la primera part de la pregunta. I la segona, i particularment en aquests moments als Estats Units, quina influència podria tenir, ara sí que aniria al terreny més de la política? La seva quina influència política. Podria tenir? El terreny de la política. És, influeix a través de debats polítics també el seu pensament. Per tant, dues preguntes. Vale. La seva aportació sobre el medi ambient i l'impacte, jo penso que ha contribuït a introduir el medi ambient com una de les externalitats associades al medi ambient, com una composant realíssima de la realitat i que no fa falta cap esforç especial per enterar-se'n, home, per enterar-se'n en concret sí, però en el seu esquema no només és possible, sinó que ho aplica, no només el canvi climàtic. Per exemple, quan parla de resiliència, és que ell, la resiliència és quan el medi ambient pateix un impacte negatiu, el medi ambient pot tenir una certa capacitat de recuperació. Això és la capacitat de resiliència. Bueno, també hi ha impactes que no es recuperen. Bueno, ell participa en un col·lectiu, doncs, penso que són 12 persones, especialistes, algun altre economista, però especialistes de medi ambient, biòlegs, físics, etc. I bueno, fa la seva aportació i firma doncs, perquè s'han explicat. A veure, haig de dir que tots els 12 membres són iaios professionals. Això és una característica bastant comuna de les aportacions pluridisciplinars. La gent jove doncs, és reàcia doncs, a canviar de camp, etc. No? Se sent insegura, lògicament. Bé, això en quant al medi ambient. I en quant a la política, jo penso que una influència que sigui apropiable en termes partidaris no la sé veure.
En termes d'impregnar visions de polítiques econòmiques, sí. I penso que les visions de polítiques econòmiques que incorporin els elements, diguem-ne, de l'arro sobre els mercats seran polítiques, bueno, potencialment intel·ligents. No, no diran... És menys probable que diguin disbarats. Per exemple, ara per... No dic polemitzar amb ningú, eh? Trobo, anava a dir improbable, però no em vull liar, trobo difícil que des de Podemos es faci ús d'arro. Bé. És molt fort, això. Bueno, però ja ho he dit. És per... D'acord. Antoni? Pel tema de la informació incompleta i tots aquests problemes, quina relació hi ha amb Stiglitz, que és molt posterior i que desenvolupa una mica aquests temes en un altre context? Potser és més social que la pura explicació d'Arro, però segurament hi ha d'haver alguna relació, com a mínim pel subjecte, per la matèria. La informació incompleta... No t'he seguit, perdona, no. Amb la idea posterior que va... Sí, que... Amb Stiglitz. Amb Stiglitz. Ah, val. És que no havia entès Stiglitz. Bueno, Stiglitz, ja. Informació asimètrica, informació incompleta, etc. Sintonia molta. Fins al punt de que ara, aquests darrers anys, hi ha l'Arrow Conference organitzat per Stanford, i doncs, bueno, dels conferenciants parlant de lo seu, que és això, ha estat l'Stiglitz. Això és un indicador, no demostra res, és un indicador. Però llegint Stiglitz, que jo l'he explicat en els cursos d'història del pensament econòmic, no en tots, bueno, es troben sintonies i Stiglitz fa ús de l'arro, etc. Sí, sí. Santiago? Sí, respecte a la informació asimètrica, tots entenem molt fàcilment la relació metge-malalt, perquè un té informació i l'altre, òbviament, no sap la informació. Però en aquest cas particular del metge-malalt hi ha un aspecte addicional, i és l'angoixa del malalt, i ja no diguem si el que pren la decisió per part de la demanda és el pare de la criatura o la mare de la criatura. Llavors, quan hi ha un estat emocional d'una part, en aquest cas de la demanda, però també podria ser de l'oferta, que està alterat psicològicament, això ho ha estudiat l'Arro? No... Sobre això també diria una altra acotació, i és que aquesta informació asimètrica tenen metge i malalt, doncs avui dia ja comença a veure's una miqueta alterada, perquè cada malalt, abans d'anar a veure el metge, estudia per internet què és cosa que li dona una certa informació que, segons els metges, és absolutament errònia, perquè no tenen els coneixements profuns per arribar a interpretar la informació que llegeixen, però almenys ja és una certa informació. Sí, sí, no, és real el que expliques, és real. No elimina, ni tu pretens que ho elimini, l'aspecte simètric, però bueno, defineix una nova configuració de la relació. Sí. Voldria fer, ara que he comentat això, Keynes. Què diria Keynes sobre coses de l'Arro? Doncs estic segur que li interessaria. Per què? La preferència per la liquiditat de Keynes basada en la precaució. La precaució té que veure alguna cosa amb l'esperança matemàtica i el risc probabilitzable i tot? No. Bueno, alguna cosa a veure, sí, però no és... Keynes, en aquest sentit, va agafar, i ho sabem, diguem-ne, coses del Frank Knight, la distinció entre risc i incertesa, amb la seva pròpia formació filosòfica de Cambridge, del Keynes, però bueno,
va diferenciar el que és probabilitzable del que no ho és. I bueno, va fer el paquet aquest, tots els principis de precaució. Una última reflexió, si permeteu. Ja que has parlat de Podemos, et diria que potser un cas clar d'informació asimètrica és el tema del referèndum. Entre metge i malalt, qui és el metge i qui és el malalt? Bé, repeteixo, moltes gràcies, Josep Maria, per la teva explicació. Te l'has preparat molt bé, t'ho agraïm força. Has escrit molts fulles que publicarem properament en un número de l'anuari de la nostra revista, diguem-ne, o de l'anuari, i a tots vosaltres per la vostra assistència. I us recordo el dia 23 d'octubre, dilluns, Junta General i conferència de l'Àngela Fernández Céspedes sobre la situació econòmica de l'economia catalana. Segur que ens interessarà a tots seguir-la. Repeteixo, moltes gràcies i desitjo, com suposo que desitgeu també tots vosaltres, que tinguem un bon curs 2017-2018. Bona nit.